Tu, filla clara del silenci, em dius que si no sé callar et puc dir les coses que sempre han estat dites i t'escoltes com la mà que sospesa el sol d'hivern i rep la llum global i vaga sense rebentar-la en figures i colors. Tu, mare dels oblits, no em sol·licites a somniar que podràs estimar-me i aplegar-te estos de mi per posar-te'ls a la falda i afanar-te la finor del gerro que potser tindrem sense quan m'asserenis el pols que tremola. Tu, germana indulgent, no veus en mi coses que facin nosa per no veure'm i em prens com un costum obert i buit i vas per mi sense enretirar res amb un instint de molt abans senzill com ho és la sang dels homes i les dones. La vida i l'obra pedagògica de Carmen Valero són un exemple de modernitat, progressisme i compromís polític, poc comú entre les dones de la seva època. En tot el món, a principis del segle XX, imperaven les tradicions i el masclisme, i la capacitat de decisió de les dones estava molt limitada i vigilada. En aquest context, es pot dir que Carmen Valero va ser una precursora del feminisme modern. Carmen Valero va néixer a Silla el 23 de març de 1893. Era la filla major de José Valero i Balbina Jimeno. Els seus pares la van matricular en el Col·legi de la Companyia de Santa Teresa de Jesús de València. Allí, Carmen va estudiar la carrera de mestra nacional amb les monges teresianes i va obtindre el títol de mestra amb notes excel·lents. Era l'any 1913 i Carmen Valero tenia 20 anys. Ella, de xicoteta, ja volia ser mestra. Fa els estudis primaris ací a Silla i, com dient abans, despuntava, no? Era una alumna que despuntava. La família pren la decisió de que fera l'ensenyament secundari, però va a una escola religiosa. Allí, d'alguna manera, inicia la primera part del magisteri, perquè antigament en els plans no era com els d'avui, i després ja va a l'escola normal. Tot això implica que ella tenia una base, anem a dir, molt sòlida, però conservadora, per aquesta educació que havia rebut en les teresianes. Tota la seva formació universitària queda en segon lloc i opta a la plaça de mestra perquè, segons el seu fill diu, era la feina que més li agradava. El seu primer destí com a funcionària només aprovar l'oposició va ser en Novelda, amb un sou anual de 1.000 pessetes. Però el seu afany de superació era enorme. L'any 1918, amb 25 anys, Carmen obté 2 títols acadèmics més, el de batxiller en maig i el de pèrit mercantil per l'octubre.
va demanar l'excedència del magisteri i va aprofitar per a publicar un manual de càlcul titulat Problemes d'aritmètica mercantil. L'any 1920, amb 27 anys, va ser la primera dona en aconseguir el títol de professor mercantil. Aleshores es va plantejar un repte impensable per a una jove mestra de províncies: instal·lar-se sola en Madrid per a cursar una llicenciatura de Ciències Químiques. La va obtindre 3 anys després, l'any 1923. Aleshores, Carmen Valero tenia 30 anys i havia aconseguit 5 titulacions acadèmiques. Carmen Valero és una dona que té una formació prèvia a la República que li ajudarà a ser una ciutadana republicana. I és, diríem, una membre d'aquesta xarxa de dones, d'aquest linatge de dones que van transmitint-se unes a altres el saber de dones, i van formant una identitat femenina diferent, la de la ciutadana, la de la dona que té una independència econòmica, ella serà mestra i per tant tindrà el seu sou i per tant podrà decidir també sobre la seva vida afectiva. Treballar en uns laboratoris o en alguna empresa privada elegien a un home primer que a una dona. Per això també vocació, afany de superació i impossibilitat d'exercir eixes carreres que ella havia cursat. Eixe mateix any, Carmen torna com a mestra a Oliva. Allí coneix a l'empresari Luis Fiol Alòs, amb qui es va casar el 21 de juny de 1926. D'aquest matrimoni va néixer el seu fill José Luis Fiol Valero 2 anys després. Carmen tenia aleshores 33 anys. La trajectòria de Carme Valero a Oliva comença en 1923, quan el setembre de 1923 acudeix a Oliva i es pren possessió de la seva plaça de mestra. Estem a pocs dies del cop d'estat militar de Primo de Rivera i això va marcar la seva estada inicial a Oliva. Sabem que no va tindre fàcil perquè el Consell Escolar Municipal està dominat per sectors conservadors i, per tant, ella seria en aquests moments una dona que indicava una nova pedagogia, un nou tipus de dona que probablement no era de l'agrat de les autoritats ni de la societat caciquil d'Oliva. Un altre element a destacar és el seu compromís. El seu compromís en una doble vessant, la vessant política i la professional. A nivell professional, ella intenta canviar les pautes d'un magisteri que estava en uns programes desprestigiats, un professorat que estava cansat, estava mal pagat, estava desmotivat, fins que no arriba Marcelino Domingo en República i comença a fer col·legis nous, uns centres demencials fent escola en cambres i en corrals i en magatzems. En aquell moment l'escola era aixina, no? Ja ho diem, patixes més fam que un mestre d'escola. Estaven molt mal pagats, molt desmotivats. Ella intenta, d'alguna manera, anar millorant allò dins de l'àmbit de les seues competències i el seu espai, a nivell sindical, a nivell de relacions. Carmen Valero era una mestra que nosaltres diguem republicana, en el sentit de que ella feia realitat en les aules els principis de la política educativa republicana. És a dir, era una escola activa, una escola solidària, una escola evidentment pública, perquè era l'escola pública, l'escola gratuïta de xiquetes d'Oliva, i era una escola en la qual les xiquetes gaudien del fet d'aprendre. Per els testimonis que tenim d'exalumnes d'ella i per lo que hem arreplegat de materials, sobretot de la Caperucita Roja, que és una autèntica meravella, la revista que van editar les xiquetes, coneguem com era el dia a dia de l'escola d'Oliva de Carmen. I és, diríem, el paradigma de lo que són les mestres republicanes. Ella obri en 1932 una biblioteca en la seva aula, a la qual cosa d'una aula en la qual prototípica, és a dir, un espai aproximadament de 150 metres quadrats, en el qual hi havia pupitres i taules, passem a una aula en la qual s'intenta aplicar una nova metodologia escolar
que és la metodologia més progressista, més avançada del moment, molt activa. No és una aula tradicional en la que estiguen els pupitres i la mestra, sinó que estaven pupitres, taules de col·laboració, una màquina de cosir, l'espai per a fer la tècnica Freinet i la biblioteca. Era una aula, per tant, absolutament pensada per a que les xiquetes feren activitats i per comptes de ser una escola passiva i memorística, que elles aprengueren fent. A més, Carmen Valero li agradava molt traure també les xiquetes a que conegueren el medi natural, sobretot anar a la platja. Les xiquetes conten com es banyaven en la platja. Cada volta que feia una excursió anava jo en ella i en les xiquetes, i recorde que anàvem una volta al Recholar, me explicava ella el barro para hacer los ladrillos, se hace con la arcilla mezclada con agua. En una altra excursió era en primavera, y entonces los chiquetes pues había que buscar alguna flor y se explicaba la flor cómo era, qué era, lo que eran los sépalos, los pétalos. Tenía plantes que tenían femelles y plantes que no eren femelles, eren mascles, i tenien que estar, el polen tenia que anar de les unes a les altres. Fem moltes coses molt interessants i sempre n'hi havia en cada excursió un motiu per estar totalment parlant-nos de coses de ciències. S'han de posar en el cap de com era l'escola en els anys 30, és a dir, fer eixides i anar a la platja era absolutament revolucionari. No era normal, els xiquets i les xiquetes tenien que estar tancats en l'aula. El fet no sols d'eixir, sinó de que es banyaren, és també una mostra de la preocupació per la higiene i per cultivar el propi cos que tenia Carmen Valero. Per tant, dirien que és una escola de manual, d'exemple de lo que nosaltres parlaríem d'una escola republicana. El treball pedagògic de Carmen Valero en l'escola de xiquetes d'Oliva es va centrar en aconseguir una educació igualitària. Carmen va optar obertament per una pedagogia activa basada en els innovadors mètodes del mestre francès Célestin Freinet. Nosaltres coneguem com tècniques Freinet les que duen a terme un mestre, Célestin Freinet, i la seva dona, Elise Freinet, que vivien en França i van pensar que havia que fer que els xiques i les xiquetes treballaren d'una forma activa i agradable dins de l'aula. Com Freinet tenia un problema en el pulmó perquè havia estat ferit en la Primera Guerra Mundial i no podia parlar molt, va pensar que per què no parlava menys i els xiquets i les xiquetes eren els que feien l'activitat. I per tant van decidir eixir a l'aire lliure i fer unes passejades. Al tornar de les passejades, els xiquets i les xiquetes escrivien un text lliure. Un text lliure vol dir algo que tenia que veure en l'experiència que havien fet. Entre tots els textos es votava qui era el text que més els agradava a tota l'aula. I al mateix temps es feien uns dibuixos i es votava també qui eren els dibuixos que més els agradava. Tot això es passava després a una impremta en la qual els xiquets composaven en totes les paraules, com es feia abans en una impremta, i després imprimien una revista. Aquesta revista feien un exemplar per a cada un dels xiquets i xiquetes de l'aula i altres per a intercanviar en altres escoles. Tota aquesta pedagogia, a més, té una transcendència important en el poble perquè Carmen Valero va ser, en els anys dels governs més progressistes a l'Ajuntament d'Oliva, va ser designada presidenta del Consell Escolar Municipal, en la qual cosa, d'alguna manera, l'autoritat escolar era ella, i això no sabem exactament fins quan, perquè la documentació a Oliva, malauradament, va estar cremada durant la Guerra Civil, però pensem que va perdre el càrrec amb el canvi d'Ajuntament del 1934. Per tant, jo crec que el que significaria Carmen Valero és el prototipo de la mestra republicana que fa que les xiquetes estiguen contentes en l'aula i que coneguen no a soles dins de l'aula, sinó que isquen fora de l'aula i fins i tot entre la natura i entre la cultura de fora dins de l'aula. Per tant, durant aquests anys, de 31 al 33, Carmen Valero es mostra com la mestra que és i com la dona compromesa que és, perquè ja s'havia afiliat a FET-UGT i el seu home,
Luis Fiol, havia sigut un dels membres del comitè que assumeix el poder en la proclamació de la República d'abril de 1934. L'inici de la Guerra Civil, el 17 de juliol de 1936, va sorprendre a Carmen Valero en les colònies escolars de Bunyol. Jo estava en una colònia escolar en Bunyol, que també estava amb mare. I recorde que va vindre un autobús en un miliciano dalt en un fusil i que apujaren tots a l'autobús i mos portaren a Oliva, als mestres i als xiquets. El seu marit es troba de viatge comercial en Àfrica i el matrimoni es veu forçat a la separació durant els anys de guerra. Carmen decideix traslladar-se amb el seu fill a Silla, on estaran fins el mes d'octubre. Tornen junts a Oliva i, en temps de guerra, Carmen Valero continua fent escola de manera irregular. Però la seva consciència política la fa implicar-se cada vegada més en l'assistència social i en organitzacions pròximes al Partit Comunista. A Oliva, que és un cas peculiar, durant la Guerra Civil van arribar a haver 5 colònies escolars i un hospital infantil. D'aquestes 5 colònies escolars, 4 van estar sufragades, mantingudes per el Comitè Noruec d'Ajuda i l'hospital infantil va ser íntegrament financiat pels noruecs, encara que era un hospital de titularitat estatal de la República, però realment tot l'equipament, tota la infraestructura va ser financiada pels noruecs i Carmen Valero va estar al voltant d'aquestes organitzacions. Així mateix, també pensem que Carmen Valero va ser d'alguna manera responsable d'organitzar la primera expedició de xiquets a Rússia, que a Oliva és un cas singular. Són 15 xiquets i xiquetes que van anar a Rússia en el primer vaixell que va eixir de València el 21 de març. I en definitiva, Carmen Valero, sense implicar-se estrictament en els consells municipals o en els comitès que van regir durant els mesos més revolucionaris, va estar sempre implicada en tota aquella feina i tota aquella tasca que significara ajuda i solidaritat amb els refugiats i organització en tot allò que poguera col·laborar. Carmen, evidentment, en els informes i declaracions que fa en el sumaríssim i en l'expedient de depuració, això ho nega. Sí que va ser també presidenta de Mujeres Antifascistes, que és una organització també girant al voltant del Partit Comunista i que pretenia organitzar la rereguarda per a realitzar tasques d'ajuda als soldats al front. La documentació que tenim, per exemple, sabem que Carmen Valero sol·licita al Consell Municipal d'Oliva que se li faciliten aquelles màquines de cosir que hagin sigut incautades per a organitzar un taller per a realitzar uniformes al front. Aquesta és la seva tasca oficial. Ja veiem que, encara que Carmen Valero havia sigut una militant des de l'any 1934 fins 1936 d'Izquierda Republicana, realment ella, a partir de la guerra, entra en l'òrbita del Partit Comunista sense que això pugui significar realment una afiliació al Partit Comunista, sinó que la situació en el Consell Municipal d'Oliva i el poble d'Oliva estava començant a ser regida pel Partit Comunista. La fi de la Guerra Civil, l'1 d'abril de 1939, va significar l'inici de la repressió. Al maig de 1939, Carmen Valero va ser jutjada sumaríssimament. El procés sumaríssim per a Carmen Valero li suposa un drama. Un drama provenent d'una gran injustícia. Ella passa un calvari mentre dura els dos processos, no només el sumaríssim, té que passar també després el professional, tant o més humillant
que el sumaríssim militar. Quan s'acaba la guerra, el dia 1 d'abril del 39, Carmen es troba a Oliva, tranquil·leta, frustrada com totes les persones en aquells moments de derrota i totes les persones progressistes d'esquerres, com era ella, estava preocupada a nivell polític, a nivell social, però tranquil·la a nivell familiar, a nivell personal. Una setmana després la citen al jutjat d'Oliva, on l'obliguen a declarar per escrit un relat de totes les seues activitats, tant del període de república com de guerra civil posterior. Ella parla de la seva vinculació amb el sindicat UGT i la seva militància en Esquerra Republicana i s'argumenta la seva declaració en què ella no fa res més enllà de complir la seva obligació com a mestra i com a persona d'esquerres que mai ho havia negat. Aquest informe va a València, junt als informes de la Guàrdia Civil, del Retor i del cap de Falange d'Oliva. A la vista d'aquesta documentació, se li obri un expedient per un jutge especial que veia els expedients de tots aquells que havien sigut funcionaris civils. És citada ja a València i allí és acusada formalment d'auxilio a la rebel·lió. Això és el primer cop que ella rep sense esperar-se-ho. Deriva en un consell de guerra en el mes de setembre del 39 i aquest jutjat ja de València l'havia condemnat a presó atenuada domiciliària. A setembre, el Consell de Guerra, vist els informes tan demolidors que havien fet contra ella, la condena a 20 anys de presó. Ahir és quan ella ingressa en presó, arran d'aquesta condena. La família, concretament son pare, José Valero Simeón, té moltes influències, coneix molta gent i comença un periple per aconseguir avals. El tema dels avals en aquella època era quasi impossible d'aconseguir. Molta gent se negava a anar a un tribunal a parlar bé d'un acusat perquè se la jugava. Este home aconsegueix 12 avals, entre Silla i Oliva. Llegir aquests avals és colpidor perquè ahir es demostra quant volien a esta dona. Ahir en els informes ja de particulars, la majoria de dretes, des de l'Asil de les Monges, la Cofradia de la Mare del Carmen, el Retor, que primer havia fet un informe, un altre Retor el canvia de signe, però diametralment oposat. 2 o 3 persones que ella havia ajudat per a que no es mataren, havia intercedit en el comitè. Vull dir-vos que ahir és, en aquests avals, l'aval dels pares d'alumnes firmant en les xiquetes totes les alumnes que tenia, dient que era una mestra brillantíssima, una gran persona, era una persona que injustament tenia que estar a la presó. D'entre les acusacions destaquen les de educar al estilo ruso-soviético, pertànyer a la maçoneria, ser roja perdida i ser l'enllaç del Frente Popular en les xeques de la CNT i la UGT. Carmen va ser empresonada, tot i que poc després va aconseguir una sentència absolutòria, signada el 27 de desembre de 1939. Malgrat haver recuperat la llibertat, el Tribunal de Responsabilitats Polítiques li va obrir un expedient
i el comitè depurador de funcionaris la va inhabilitar de per vida per al magisteri. Estava a punt de començar l'època més trista de la seva vida. Era l'any 1940 i Carmen Valero tenia 47 anys. Un altre càstig afegit, que és el descrèdit social, perquè tot aquell que havia estat en la presó o havia sigut roig, se ho passava molt mal davant dels seus conveïns, que havien sigut els guanyadors i els que estaven alçant el cap i cacarejant. I aquesta etapa, sobre ser una dona que la varen absoldre, però clar, algo hauria fet, ui, i tal, clar, vés a saber. Això era la crueldat popular de negar-los la legitimitat social i política a persones que havien militat en un bando que no era el de guanyadors. Un càstig afegit a la sentència. Van passar 11 anys i després de presentar 5 apel·lacions, el Jutjat Superior de Revisions va dictar una resolució per la que Carmen Valero podia tornar a ser mestra. Era l'any 1951 i Carmen Valero tenia aleshores 58 anys. Però encara li quedaven forces per a continuar ensenyant. Com a bona lluitadora va acceptar una vacant a la població de Bétera i, a la seva edat, Carmen es va traslladar a viure a València. Té que tornar ella després a Bétera al Cara al Sol i a lo que eren els programes tan desprestigiats del nacionalcatolicisme, que és que els hem patit com un servidor, recordem, amb vergonya, per no dir altra cosa. Sobretot va ser molt dur per a les dones. Penseu que durant la República les dones havien aconseguit el dret a ser ciutadanes. Només els homes eren ciutadans tota la vida, des que hi havia vot, eren ciutadans pel fet de ser homes. Elles, pel fet de ser dones, no podien votar i no podien tindre una participació política en igualtat. El fet d'haver conquistat el dret al vot i, per tant, participar d'una forma activa va suposar tota una revolució en la incorporació a l'àmbit públic. Evidentment, el franquisme va trencar tota participació política, democràtica, però per a elles que acabaven de conquistar i estaven, diríem, gaudint de lo que eren les primeres experiències democràtiques, va suposar una pèrdua enorme. A més, les mestres, igual que els mestres, van estar tots van tindre que fer un procés de depuració. Un procés de depuració que a mi m'agradaria que quedara clar que absolutament tot el magisteri, fos de dretes o d'esquerres, va passar per un procés de depuració. És a dir, en el franquisme es partia de que tot el món era culpable mentre no demostrara la innocència. Per tant, fins i tot els mestres d'extrema dreta van tindre que passar per el procés de depuració, és a dir, per obrir-li un expedient en el qual tenien que demostrar, a través de la declaració jurada, però també a través dels informes de l'alcalde de la població, el retor, el comandant de la Guàrdia Civil i una persona, un pare de família del poble, que eren mestres que podien continuar treballant en el franquisme. Per tant, moltes vegades es va castigar d'una forma exagerada precisament per la exemplaritat, per a dir, veieu el que li ha passat a esta dona per haver col·laborat en les colònies escolars? Si vosaltres, si vos ocorrís fer colònies escolars, ja sabeu el que va a passar. Ahir nosaltres parlem de l'exili interior, és a dir, com unes persones que havien tingut unes pràctiques renovadores, una escola activa, han de silenciar aquesta pràctica i començar a treballar en una escola absolutament contraposada a la que ells havien fet. Per exemple, Carmen Valero, dins de l'escola franquista, no podia aplicar les tècniques Freinet, no podia tenir una biblioteca en la qual els llibres pogueren circular lliurement. Hi havia una censura prou estricta dels llibres que podia haver en una escola. No podia treballar com ella volia, perquè n'hi havia una inspecció que controlava i sancionava. Per tant, dirien que aquests mestres que van tornar a treballar en l'escola franquista tenien que adaptar-se per a sobreviure.
ma mare tenia caràcter. Ma mare, a mi, si jo no treballava, no m'ajudava. M'ajudava quan necessitava ajudar-me i lo justet, lo justet. Jo tenia que, i m'hagués sigut molt fàcil, que ella m'hagués explicat o tal, ho tenia jo que buscar. Però jo a ma mare l'he volgut molt i ella a mi també. Carmen és intel·ligent perquè en 5 anys aconsegueix 5 títols. Això en aquella època, possiblement avui, algú poguera superar, però una dona que en l'any 13 comença a estudiar i trau aquestes notes, això és una senyal d'intel·ligència molt inusual en aquella època. Degué ser extremadament intel·ligent i, sobretot, extremadament també conscient. Conscient del paper que havia de jugar en la vida i conscient de la seva necessitat de ser activa en la lluita per aconseguir una sèrie de drets que ara es poden semblar molt bàsics i molt ja aconseguits, però que en aquests moments estaven per aconseguir. Però sobretot d'ella a mi m'agrada la seva valentia, el ser capaç de trencar moles. És a dir, una dona que és capaç d'anar a la universitat, té el títol de llicenciada i se'n va a l'escola, torna a treballar a l'escola. Ese sentiment de compartir, de solidaritat, d'ajuda als demés. Ella va estar en les colònies infantils, és a dir, una part important del seu temps el dedicava a les xiquetes no quan estaven en escola, sinó quan estaven de vacances. Ella es va dedicar a donar suport a l'hospital noruec, en hores que no eren les de la seva feina. Ella treballava en les xiquetes fent teixides, que eren també en gran part fora de les hores de feina. És a dir, és una dona que tenia una implicació enorme en la pedagogia, però jo crec que sobretot era una dona solidària. Carmen és valenta, primer perquè intenta traure aquestes carreres tècniques reservades per als homes que ella d'alguna manera pretén el repte, com hem explicat, de competir amb ells, perquè això es tractava ja quasi una competició. Dir, jo ho he d'aconseguir, encara que siga dona. Per a Oliva, la figura de Carmen Valero va significar una referència des del punt de vista professional, des del punt de vista de compromís polític i des del punt de vista d'actitud de defensa dels interessos de les dones. Que és un clar exemple d'allò que la memòria històrica està compromesa a retrobar. Ixes persones que en el seu temps tingueren un paper preponderant en la societat, que treballaren, que lluitaren, que foren represaliades, que foren mal enteses pel veïnat, perquè eren d'una tendència política. I això que, sortosament, la llei de memòria històrica començà a voler retrobar del passat i dignificar aquestes persones, Carmen és un dels exemples. Per tant, per a mi és una dona admirable. Torne a remarcar la seva capacitat intel·lectual perquè crec que és molt important, la seva valentia a l'hora d'introduir metodologies innovadores dins de l'escola i també la seva capacitat de resistència, és a dir, com va ser capaç en ple franquisme, en una dictadura, després de tota la repressió que va patir duríssima, dels problemes personals que també va tindre i familiars, com va ser capaç de continuar donant classes i donant classes en il·lusió i en ganes de que les xiquetes aprengueren de la manera més atractiva possible. Crec que és un model de ciutadana, un model de dona compromesa i que la seva actualitat és màxima, perquè encara avui en dia ens fan falta moltes persones que siguen renovadores i implicades i que tinguen un compromís no només en l'escola, sinó també en la societat. Esa solidaritat, ese compromís pedagògic i personal que tenia Carmen Valero crec que és de màxima actualitat i la fa una dona absolutament model
per a aquelles les persones que creguem com ella en què cal millorar l'escola i la societat. De la flor del magraner he tret el color del viure, vermell, sí, sempre vermell, en la pensa i en el llibre, al capdavall privaldor de l'oratge que em trasbalsa i em quedé mirant en nebres en la vena que em compassa. Una sorda malaltia de formigueig incessant, acusar ferides fosques que fa temps m'han derrotat. Malgrat tot segueix la via del silenci, no se'n va. Un quallar marca la gorja que és el crit ennuegat. Vivim a terra, cantem l'himne de la llibertat. Amb tristesa i mosseguem l'aire per a respirar, que a voltes es torna pànic mentre el va i ve de la mar posa un toc de melangia al vent de la veritat. De la flor del magraner la meua llàgrima trac i veig el món com un dèdal confús de por i de sang. De la flor del magraner la meua llàgrima trac i veig el món com un dèdal confús de por i de sang. De la flor del magraner la meua llàgrima trac i veig el món com un dèdal confús